Fem una petita introducció de l'usabilitat de l'aplicació del club, que és nova i alguns de vosaltres m'heu comentat de fer-vos aquesta explicació. Obriu l'aplicació i en principi us ha de sortir aquest interface. Vale? Aquí com a novetats hi ha diverses coses. La primera, aquí dalt, al calendari, trobareu totes les reserves que teniu. No, com veieu, no estan ordenades, però mirarem que vinguin ordenades dins del mes. És a dir, que dins del mateix mes estigui la primera, la més recent. A l'historial també és un tema que hem de millorar, vale? Però aquí trobareu l'apartat de reserves. A la campaneta trobareu les comunicacions. En aquest apartat de comunicacions hi ha les notificacions que enviem nosaltres directament als usuaris, o aquí si ens voleu enviar algun missatge. Apreteu aquí i podeu enviar-nos algun missatge i contactarem el més ràpid possible. És com un WhatsApp, però un WhatsApp dins d'aquesta conversació. Això ho rebran les oficines i us contestaran. Vale? Però aquí, a notificacions, trobareu els missatges que enviem nosaltres sense opció a resposta. Codis sanitaris, per exemple. Vale? Per tant, això és aquí dalt. Aquest apartat central hi ha la reserva d'amarradors, que en el cas que vulgueu reservar un amarre ho podeu fer, i després teniu les activitats o els equipaments. Bàsicament la diferència d'activitats o equipaments és la següent. Les activitats són aquelles activitats que són dirigides o que són activitats dirigides, i aquí també incloem la tripulació oberta. Activitats són activitats que s'organitzen en un dia i una data concreta específica. I els equipaments és una reserva de material que no hi ha cap tipus de data ni hora, i això ho poseu vosaltres. Vale? En el cas de les activitats, filtreu aquí i seleccioneu una activitat. Per exemple, seleccioneu una ruta guiada. Jo recomano que seleccioneu la ruta guiada. Aquí us surten totes les rutes guiades, però el que és interessant és que filtreu el tipus 3 si és una activitat de rem de mar. Com podeu veure aquí, les activitats no surten ordenades, vale? I això hem demanat que ens ho canvien, però aquí el tema seria que busquéssiu la data que voleu fer la reserva, per exemple aquí, vale? Rem de mar, i jo busco la data que a mi m'interessa, no sé, per exemple el 6, aquesta està plena. Aquesta és Costera, que és el dia de rem. Vale? I aquí em diu que hi ha un participant, que hi ha el preu, jo he de pagar, però si aquí poso el codi, que el codi és abonat 2026 per abonats, aplica, codi no és vàlid, perdona, és club 2026 a pagar 0, jo li dic que accepto les condicions i aquí confirmo i ja tinc la reserva confirmada per la ruta guiada. És bastant ràpid i intuïtiu. Si vull fer un lloguer d'equipament, me'n vaig al calendari, decideixo jo quin dia vull fer. Recordeu que ha de ser un mínim de 24 hores, per tant el dia 23 quin tipus d'equipament faig, un rem de mar, subtipus, un 1 per exemple, i ja està. Punt de recollida, en el cas que ara només tenim el dia de l'escala, però quan tinguem la base nàutica podreu fer les reserves també per la base nàutica. Poso el club nàutic de l'escala i busco disponibilitat. És aquest el que vull llogar? Sí. I aquí em surt el que vull llogar, però em falta escollir l'horari. Per exemple, vull decidir, mira, aquí ho tinc ocupat, doncs ho faré a les 12. Vale? I ja em posa una hora, puc escollir, puc modificar l'hora de fer si vull, però aquí tinc tal, equipament d'un C1 individual, amb aquest horari, una hora, aquest preu, però aquí em surt 0 perquè jo sóc abonat al rem de mar i per tant em surt 0. Aquí posaré agafo les condicions i confirmo la reserva i finalitzo. Vale? Jo si vull veure les reserves que tinc ara puc veure-les aquí o puc veure-les aquí en el calendari.
Aquí tinc la ruta guiada de rem que m'he apuntat, i també tinc el lloguer, tinc un lloguer d'aquesta tarda, que tinc el dia 21, i el dia 23 tinc un altre lloguer. Vale? També puc veure-ho a través d'aquí, que són totes les reserves. Vale? Una altra cosa que podeu veure, això és un tema de port, que és una mica de descripció del port, amb el mateix, i aquí tinc el perfil. Vale? Tinc un vaixell posat, aquí puc veure la documentació, amb el que us deia abans, i el tema de targetes. El tema de targetes aquí m'identifica com a soci del club. Vale? Una cosa més que us volia comentar és si jo clico aquí a la meteo, aquí veig la previsió de l'estació meteo del club. Vale? També puc veure les càmeres. Hi ha 3 càmeres que veig al mar i puc veure l'estat de la mar. I també veig una miqueta de previsió dels altres dies. Vale? Aquests canvis, en principi, ha de fer que l'app sigui més ràpid, funcioni millor i sigui més fàcil. En tot cas, si teniu qualsevol dubte, us podeu adreçar a les oficines esportives del club, que us atendran molt amablement. Gràcies.